Dia de la Diversitat és un dia que s'impulsa des de la Comissió Europea i que ja fa 4 anys que l'Ajuntament de Barcelona també s'hi va sumar, oferint aquest conjunt d'activitats a la gent més jove, a diferents instituts que passen per aquí a la Fontana i participen de diferents activitats. Cada any funciona millor i passen fins a 900 nois i noies de la ciutat. Anem mirant d'arribar a tots els instituts, per tant també que cada any passin instituts diferents i ens sembla que està ben valorada, ben considerada també pel professorat. Els nois s'ho passen bé, les entitats que ofereixen les activitats també ho valoren positivament, per tant seguim endavant i la Comissió també, val a dir, com a institució europea també està contenta, ens segueix recolzant i any rere any també venen a Barcelona per veure com funciona i com anem treballant aquest concepte de la diversitat. The Fundamental Rights Agency is very happy to support this event and to work together with the city of Barcelona. We think it's very important that we teach and that we show kids and youngsters that respecting each other is one of the fundamental things in our society. And if we want to continue in a good society, in a good environment, then I think it's very good that we build on our future and the future of our youngsters. As you can see, the message of respecting each other, respect unlimited, comes across in a very practical, in a very innovative way. And this is very good for youngsters because they really can enjoy it while learning something. Jo crec que serveix per avançar-nos a possibles problemes i abordar situacions, temes, conceptes que potser en el nostre dia a dia molts de nosaltres no hi hem caigut o no hi hem pensat o que potser a l'escola no tenim temps de poder aprendre i que aquí durant un dia s'aborda, es treballa i a més també permet després a les aules, els dies previs, els dies posteriors, amb els mestres i amb els professors treballar totes aquestes qüestions. Jo penso que també el bonic d'aquesta jornada és que ho fem a través d'entitats. L'Ajuntament ho impulsa i aporta els recursos, però jo crec que el bonic és que les activitats les dinamitzen entitats, societat civil, entitats especialitzades en treballar el tema de la diversitat, en treballar el tema de la igualtat d'oportunitats, de la no discriminació, i això fa que sigui molt ric i que per tant també sigui molt variat.